Jo? Casper. M'ha dat més que tu, On ho Guillem. veus, això? Aquí. A classificació. Tard. Ah! No he pogut agafar el... Bueno, sí, no! Oh! Llança, llança, llança! Llança, llança, llança! Agafo llança. No, no, l'agafo jo. Bueno, pues agafa-la tu. Què dius, tio? Tres, no? Què passa, tio? Bueno. Vale, vale. Oh, no! Pobre Willy. Qui condueix? Què vols dir? L'Unai. Unai, fot-li. Ah, condueixo jo? Amb la C poses càmera per fora. Acabes de llançar els 2000. No! No sé cap a on he d'anar, Tu tira recte i després cap a l'esquerra, allà al castell que hi ha Foxtrot. Vale, Mira, te'l marco. Guillem, l'avió, Guillem, l'avió! Sí, l'he fotut, tio. Ai, que torna. Esquerra, dreta. Una mica cap a l'esquerra. Ara aparco aquí. Vale, va. Sí. Tu tira i encanya't aquí. Som-hi. Vinga, va, cap avall. Vinga, va, vinga, va, vinga, va. M'heu abandonat. Ara està lent, Willy. Tan lent no, si no té res de bé, tio. Ojo, estan aquí. Un fora. Dalt, a la torre. Hola, aquí amb vaixell. Diosa. Em cremo. Anna. No veig res, Anna. No veig res. Dios! No! Mira'l. Tio, ja em puto llança flames aquí. A veure. Sí, tio. Podrem anar a Delta. Vinga, Willy, a Delta. Hòstia. Jo vull disparar foc, tio. Jo no l'he portat mai, tampoc. Vinga. Jo no ho entenc. Menja faves. Ojo, ojo, ojo! Caballa Charlie, caballa Charlie. Hemos perdido el objetivo alfa. Què, moriràs o no? Los caballos de Charlie. Aquest serà el títol, Los caballos de Charlie. Allà un tio. Ui. Puta ja! Bueno, jo no entenc perquè pitjo la Q per marcar-lo i no es marca, tio. Card. Sí. Ah, vale. És que, a veure, ara fora conyes. Si diem que agafem Delta i agafem Delta, som la puta elit, joder! Te han ascendido. Els únics que capturem som nosaltres. Nois, ja venen, ja venen, ja venen! Una darrere. Ojo que ens tiren gas. Que fills de puta, perquè no veiguem, Aquí ficaré una trampa i se'l menjaran. T'ho dic jo, que se la mengen. No! Nois, nois! Toma, cabron! Amb una puta la força del pepino! Ojo, un cotxe. Vinga, i s'ha anat a la merda. Està aquí. Estira't. L'he tocat. L'he matat. Vamos! Vols vida, Lipi? Sí. ¡Avión enemigo! Lluís, si venen... Ai, Lluís. Willy, si venen, marca, sisplau. Tio, estic amb el catxo... Aquí. Sí. De la seva base, que està aquí al costat. Ja n'hi ha un. ¡Un avión! Merda, l'avió! Ojo, l'avió que ve cap aquí! Hi ha un sniper, cap a Delta. El toco no Oh, merda. I el castell també. M'ha tocat. El problema és que estan a golf defensant uns, venen de dos cantons, de Delta i de la seva base principal. Sí, però tot i així, qui ho ha aguantat, això? Ja, però... Ja està, tio. Puta elit, joder. Un cop que... Ja. Golf l'estem perdent. És igual, no em fem el ping-pong. Nois, n'he marcat un. En ve un! En veu un, sí. Segon. Està sota les pedres. Toma. Bona. Ai! Bien. Vale, ja tenim Delta. Aquí és un bon punt per defensar, on estic jo. I si feu de sniper a Foxtrot i a Echo? Tu, Willy? Vaig a provar. Ah, merda, en ve un per sota. No, un no. 3. Dos morts. 4, 5. Falta un. Com 4 a 5? Hola, Guillem. Estem anant molt bé, Un tanc. Puja un tanc. Per on?
cavalls! Per on ve el tanc? Per aquí, l'he marcat. No, estic marcant, on estic jo sota. Merda, he mort. M'ha rebentat el tanc. Per voler marcar un Hola. Ho he primer? 5-1? What the fuck? I tu dius 6-1? 6-1 he fet? Va 6-1, jo vaig 5-1. Bueno, ara aniré 5-2. De màquina. Puja un tio del tanc, O sigui, ha vingut... Va a peu. Sí, estarà aquí... infiltrat. A la Willy estarà. Mare Ai! de Déu. Oh, m'ha matat! L'avió, tio! Ojo, Willy, a les pedres. Ojo a les pedres, a darrere, hi ha algú, Merda, he mort. Al darrere, Willy. Hòstia puta, tio. Tindríem que fer un pensament i marxar d'allà, Vale. Un cavall. Hola. No, m'ha matat, tio! Són immortals, el cavall. Espera, Lipi. Espero. Vamos. Està l'Unai on fire, som-hi. Oh, Messi, tio. Ahí. Uf! Al carrer. Ojo baix! Me cago en dina. Tira, Oh, com tiro sí. granades. Magé. Arma inhabilitada del tanc. Li guardo un disparo. Ai, no mort. No! Li guardo un tret i... Tio! Veniu amb mi. On estàs? Sí. A la llanxa, no? Llanxa. M'estàs dient que som tots en el barco? Sí. M'estàs dient que som la puta elit? Dispareu al barco, enemic. Jo no veig res, dispara els míssils, Que 12. A tots em fots, tio. Dispara els míssils. Vamos, petao. Vamos. Le. Vinga, continua l'aventura. Em disparen des de l'esquerra. Per l'amor de Déu, no paris. Queda. Tornarem a volta. Exacte, aquí. Però no és sniper, també va. Vinga, Vinga, va, 3, 2, 1, som-hi! No, som-hi no. som-hi. Toma. Va, vale, 2 i 2. Guillem, jo vaig amb tu, ells dos van junts. Ok. Pugem per aquí i ells dos per la dreta. Si podem... Sí que es pot. Sí, que jo no puc, ara. Tira la torre. Que no puc, joder. Veig Foxtrot. Veig un tio. Toma. Jo vaig a baix, vale, Guillem? Val. Vaig a veure un altre tio allà. No veiem ningú, Estic jo sol, capturant. Mort. Vamos. Guillem, l'he marcat. Us l'he marcat. Oh, m'ha matat, tio. A sota vostra. Merda, està ple... Hi ha un... Oh, tio. ¡Ametralladora, dense prisa! Merda, he mort. Lluís, mira, si vull per aquí, et Hola, has caigut a baix. Sí, he caigut. Lluís. Espera. Si vull per l'escala veuràs que hi ha. Quin regal. Vale, ho veig. N'hi ha 10.000 milions? Sí, n'hi ha molts. Voi bo. Hem vist. Perdido el objetivo. Però, tio. A veure, al tanto la granada. Oh! No ho té. Un headshot. Aguanta. M'estàs dient que acaben de disparar-me a l'aire la granada? ¡Granada, va! ¡Cuidado! Com? Han disparat la granada que he tirat a l'aire i l'han neutralitzat? Què dius? I he mort un altre cop, jo. N'hi ha un que va per darrere i vol pujar. He mort. Aquest d'aquí està mort. Uah, si pujava ara se l'ha la meva trampa, aquí, si no hagués mort abans. Ah, eres tu, Lipi. No, hi havia un, Què fem? L'altre l'he matat, però bueno, anem a eco. ¡Capturen el Anem a objetivo, eco. hombre! Hombre, el tanto que va de canto. With 2x. Vale, anem a agafar posicions... Anem a agafar... Agafa. El fa brega. Hem fet aquí modo planta. Sí, cabron. I la Me n'he carregat a dos I la ja. teva trampa de merda també patada. Una polla, tio! És que una puta polla! Què passa? Oh, Willy, per darrere, Willy, per darrere, et ve per l'escala. Ha saltat! Uala, tio, com...
T'ho estava dient, tio. Ja, doncs que teniu davant, que l'he matat. I què? Guillem, un altre cop igual. Igualment si em moc, em mataran igual. Hem fallat en una missió, nois? Ja no som l'Eli. Guillem! Oh! Lo important és... Vai amb tu. Ara us donem a la costa, Willy, a la costa n'hi ha un merder, els hem de matar tots. És que jo estic per anar a la... Mira'ls! Estem capturant. Només en queda un. Merda, ara no et quedis! Anem a golf. Hòstia, m'han dau. Vale, condueixo, som-hi. Ai, vale, adeu. M'han matat. En sèrio, tio, un moviment m'han matat. Tornem a agafar Foxtrot o què? No, és a golf. Golf? Sí. Ens disparen. Al No tanto. puc, jo estic al cantó erroni. Accelera. No puc anar més ràpid, joder. Tu no paris. Hi ha algú aquí o què? Crec que no. Jo no. Deixo el barco preparat per marxar, vale? Sí que hi ha gent. Estic vingut per ell. Hòstia, allà hi ha un barco enemic. Està aquí dalt! Puta, ja està. Sí? Vale, és que aquí dalt on era? Per darrere. Per darrere. Guillem, vine cap a mi. Fet. M'està tocant algú. No sé per on. L'he matat. Vale. Cap a Deco. Deco. Hòstia, Deco. Cap a Deco. Deco. Hòstia, Deco. Sí. Deco, subi. Pugem a dalt. Ràpid. On estan? No els veig. Allà davant, dispareu! Dispara davant, a les 12. Mira el cavall. Guillem, intento anar darrere. No puc, no es mort, tio. Estamos perdiendo És el flipant. objetivo Cora. Merda, ve un tanc, Unai, amaga't. Cap a les pedres. N'hi ha dos a sobre. N'hi ha dos a sobre. Allà, Willy, fot-li. Ara, s'ha mort un, ara, collons. Vale. Els podem matar, el tanc no. Hòstia, granada. Ja el tornem a tenir. Merda, he mort. I jo. Res, tio, no hi res, això. Estàvem rodats. Oh! Hòstia, Voy. Ojo, ve un barco per darrere. Ve un barco per darrere. madre mía. És que allà on anem, estan tots, tio, és per flipar. Ol! I no es mor. És que, per què no? Oh, socorro! Willy per darrere. Els podem fotre, Merda, m'he equivocat de personatge. Hemos ¡Ese objetivo, captúrenlo! Merci. Hi ha un merder a Charlie, Faré tàctica de... ¡Vea un transporte! el objetivo es Hòstia, Puta. que t'han tot aquí. Ojo per darrere. Quatre, Bravo. Són 4. És molt difícil. Hòstia, no. Puta. Granades. Tàctica de lluís. Putos snipers de merda. Vale, pues nada. Sí, Què fem? Collons, Mira, què Charlie. fot el del cotxe? Que ets idiota. Vaig cura allà. A Delta, ens puc matar. Toma! Tenim Charlie. Estem remuntant, però no. No. Mare de Déu, santíssima. Molt bé. Willy. Ai. No, m'han matat per darrere, Willy. Què, com està això, nois? Mal. Cuidado, que n'hi ha un per allà. Sí, aquí hi ha un. No la jugo. Queda. Nois. Merda. Ojo, Unai, ojo. Hòstia, no guanyarem per poquíssim. Per 100 punts. Toma. Esta no la de programar, esta, ¿no? Ah, ya está.
Sí, 100 punts. Oh! Fuck. Aquest no mapa, tio.